nosaltres estàvem dins d'una bombolla del món de l'hospital i la resta del món està fora. Llavors, per molt que ho intentis, mai t'entens. Ni tu els entens a ells, ni ells t'entenen a tu. Perquè les necessitats són tan diferents que el món continua rodant i tu estàs parada en un moment que no roda res. Tot està parat i tot està pendent de proves, d'analítiques, d'ingressos. Va costar una miqueta, va costar una mica per entendre la situació i quina era la necessitat que tenia la Martina en aquell moment, que no era seguir una classe de català o de medi, sinó era veure què estava passant, tornar a la realitat, tornar al que li pertoca a una nena de la seva edat, que és estar en un grup. Per part de l'escola, sempre van tenir present a la Martina, és a dir, quan passaven llistes sempre la posaven a casa o li deien bon dia igualment. És a dir, dintre el grup classe sempre es va tenir present i això crec que és una de les coses molt positives perquè després de 3 anys, quan la Martina va tornar, era la Martina. I la Martina hi havia sigut sempre en aquella classe per ells, és a dir, no hi era físicament però la tenien tots present i era una més del grup. Sobretot sentir-te a vegades entesa que la gent sovint té compassió cap a tu. I a vegades a mi no m'agrada la compassió, a mi m'agrada més que empatitzin, que m'entenguin. Més que grans converses o grans classes magistrals, el que necessiten és aquest petit contacte amb grups reduïts, o amb les seves amigues, o amb seus companys. Petites activitats que es poden fer cara a cara, amb un ordinador, com pot ser el seguiment d'una lectura o d'un conte, o per exemple a l'hora del pati, jo no dic cada dia, evidentment, però un cop a la setmana, els divendres, qui vulgui fer la conferència amb la Martina es pot quedar a l'hora del pati, i a aquesta hora del pati et comuniques o expliques tot el que ha passat al pati, i no és una cosa formal, és informal, és espontània entre ells, entre els iguals, entre els nens i nenes. Sovint quan ens hi posem els adults, el to canvia, surt aquesta compassió, surt aquest ai pobret, ai, i dius no, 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 ella vol ser un igual i vol que la tractis igual i si està fent aquesta connexió és perquè es troba bé. Ens hem adonat ara de que amb petites coses, petites entrevistes, petites converses poden donar molt de sí a una nena que està a casa i que no pot anar a l'escola, no? És necessari tenir aquest contacte perquè aquestes malalties físicament et fan molts de canvis. Llavors, com més sovint el veus o més sovint et veus, les diferències, els canvis, no els perceps tant. Com que si passa mig any i de cop i volta veus aquest nen sense cabell o amb un catèter o amb la cara inflada dels corticoides i sobta perquè sovint no et coneixes, no et coneixen. Llavors, el fet que et puguis anar veient sovint fa que aquests canvis no siguin tan impactants i, per tant, no et deixin de reconèixer mai. Intentar això, molta relació família-escola, de com està la situació i com està, en aquest cas, la nena, per si val la pena o no val la pena, o mira, avui deixem-ho estar, que no ha passat bona nit. Doncs intentar, que és difícil a vegades, però és possible. Els germans jo crec que ajuden molt a intentar com equilibrar la balança i de dir, bé, n'hi ha un que està així, però l'altre necessita igual, no? I fas com l'esforç, i treus les forces per poder estar fent de mare, també d'ell, que ho necessita tant com l'altre, però la vida ha fet com que hagis de triar en molts moments o dividir-te, no? És com una adaptació d'un P3, no? Que sí, troben a faltar la mare, el pare, i normalitzem i parlem d'aquesta enyorança i d'aquesta tristesa. I en aquest cas, si trobes a faltar la pare i la mare, però és que a més tens una germana que no saps quan la veuràs, i a més tens una situació familiar i tens uns pares que pateixen el triple, i tu també has patit moltes vegades que et deixin a casa. Vull dir, sí, és important tenir-ho en compte, perquè aquests germans, la incertesa, la porten encara més malament i els fa sentir molt insegurs.